Vale, va. Això què són? Quarts. Ah, vale, pots una... Marc, digues algú. Però quants quarts hi ha? Yo soy la UFE. Les veig... Vale, va. Això comença... Una. La primera. L'Albert ha començat abans. No. La tercera. No. La quarta. La cinquena. La sisena. Vinga, que ja en tenim. La setena. La vuitena. Veus malament. La novena. La desena. L'onzena. No pot ser! I la vintena. Bon any! Però com ho has fet? Jo no he acabat! Bon any, Marc. ¿Para qué metes las papitas? ¡Feliz any! ¡Bien! ¿Me has menjat raïm, tu? Feliç 2012. Bé. Has menjat raïm allà? Estàs bé? Recepció. Què és que es menja allà? Què es fa? No menja res. Però allà no és cap d'any, no? És que hem vist un vídeo que has penjat a internet. Però només tiraven coets, no hem vist què fèieu. És un home molt demacrat. Què fas? Carinyo, no ens hem fet un petó de feliç any. Un moment. Mare!